Sí, no. Bueno, gràcies. Allò, tenim el Ferran i la Laura. El Ferran, membre del Parlament pel Junts pel Sí, per Tarragona, i la Laura, senadora a Madrid, que per sort van poder repetir eleccions i per sort va poder anar... O sigui, va anar bé això de repetir eleccions. Bueno, us presento una miqueta el Ferran, nascut a l'Espluga de Francolí, i el costadet, no? Llicenciat en Història, en Periodisme, en Antropologia, màster en Direcció i Gabinet de Comunicació i Relacions Públiques, si m'equivoco amb algú ja em direu, i màster en Desenvolupament Humà Sostenible i Local per la Universitat de Girona. És president de la Regional d'Esquerra pel Camp de Tarragona i va ser president de l'ESGERC al Camp de Tarragona i responsable de comunicació. Regidor de l'Espluga entre el 2003 i el 2011 i membre del Consell Comarcal de la Conca de Barberà entre el 2003 i el 2007. Membre de l'ANC, d'Òmnium i, entre d'altres, dels Amics de la Pedra Seca de l'Espluga. Això ho posa a la web del Parlament, eh? Ah, bueno. També ha estat membre de l'agrupament Escolta l'Estornell, dels Diables de l'Espluga de Francolí, del Club Atlètic d'Espluguí i moltes altres entitats de la Conca de Barberà. Com a membre de Junts pel Sí al Parlament, forma part de les comissions d'Acció Exterior i Cooperació, Relacions Institucionals i Transparència, Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat, Comissió de Peticions i Comissió de Territori. I bueno, potser ell serà qui millor ens podrà explicar una miqueta com ha anat tot el tema de la llei de transitorietat i com està, a veure què és el que passarà amb aquesta llei.